Amb una zona de dormitori amb un llit d'unes mides de 1,92 de llargada per 1,250 d'amplada, North Cape posa especial èmfasi a la comoditat d'aquesta zona. Tots els llits transversals de la marca North Cape compten amb un somier Froli amb 3 nivells de duresa, un teixit transpirable d'alta qualitat i, finalment, un matalàs amb espuma viscoelàstica molt còmode. Aquesta és una de les poques marques que equipa un sostre lavable amb un vehicle 4x4 de menys de 3.500 quilos. Amb un llit d'unes dimensions de 1,92 per 1,20 de llargada, perfecte per dormir-hi 2 persones i gaudir d'unes vistes espectaculars.